Ràdio Ciutat de Badalona. El convidat d'avui, el Mirador, és considerat com un dels noms que van definir la història d'internet d'aquest país, en concret la història dels youtubers en ser un dels primers a Espanya, superant els 800.000 subscriptors. Tot i això, la seva veritable passió ha estat de sempre la il·lustració. Els seus primers còmics, publicats el 2009, ja deixaven entreveure el seu talent i després del seu pas també per internet es va voler centrar de nou en el món de les historietes. Va néixer a Badalona. De fet, la va plasmar també el seu còmic Baños Pleamar i ara ha presentat El de la Batamanta. Segur que amb aquest títol ja us podeu també imaginar molts de vosaltres de qui parlem. Avui, al Mirador, Isaac Sánchez, anteriorment conegut com L'Eulogio. Què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, com estem? Molt contents de poder parlar amb tu. De seguida parlem d'aquest nou còmic, la Batamanta, però abans i sempre en aquest espai del Mirador demanem als nostres convidats algun tema musical que ens ajudi també a conèixer una mica més la seva persona i tu ens proposaves això que sona. De fet, Isaac, de la teva passió pel sud, i no sé si també ve d'aquí aquesta tria de la proposta musical, també en parles en aquest de El de la Batamanta. Sí, sí, de fet, aquesta cançó la vaig fer servir molt al còmic de Baños Pleamar, que era d'aquest restaurant que estava precisament a Badalona, que és el que vaig publicar fa un parell d'anys. I és una cançó que cantava molt el meu pare, Granaíno, i que m'agrada molt també quan parlem d'històries i de ficció, perquè sempre he pensat que la cançó es diu Una mentira piadosa, i sempre he pensat que la ficció és una mentida piatosa. És una mentida en la que amagues el que vols, ensenyes el que vols, i que al cap i a la fi és una forma màgica d'explicar la realitat. I has mentit molt en aquest El de la Batamanta, ho dic perquè és un còmic que explica molt de la teva trajectòria, no? Doncs he mentit el que havia de mentir. El necessari, no? El que feia falta, una mica el que feia falta. He sigut molt honest, sí que és veritat. He mostrat moltes coses perquè no sé ni per què. Crec que és l'única manera que tinc d'explicar les històries. Però sí que és veritat que li poso una miqueta de ficció, una miqueta de salsa en alguns moments per donar-li... Perquè si no seria molt avorrit. He de donar-li una miqueta més de vidilla. Sí, sí, sí. Isaac Sánchez o L'Eulogio? Què hi ha de diferent entre aquests dos personatges? Doncs Isaac Sánchez sóc jo i L'Eulogio és una part de mi. És una part, és una etapa, és un viatge que vaig tenir fa ja 7 anys. Fa 7 anys que ja no faig res com L'Eulogio, sembla que va ser ahir. I seria una part de mi, diguem, més exagerada, més sorollosa. La part que vol sempre que tot estigui cap per avall. I Isaac Sánchez és el nano aquest que li agrada estar a casa seva dibuixant còmics. De fet, ja fa temps que vas deixar el món del YouTube, no? Però en aquest últim còmic, el de la Batamanta, precisament sí que uneixes aquests dos mons, el d'internet i el dels còmics, no? Tocava una mica reconciliar-te amb aquesta part, diguéssim, més rebel teva, més caòtica també, potser? Sí, sí que tocava perquè hi havia... Jo estava passant per un... Jo ho explico molt en el còmic, estava passant per un conflicte d'identitat molt potent, perquè ja començava a tenir el meu estatus com a autor de còmic molt, molt establert, i de sobte sempre estava una mica, diguem que ressonava allò que havia fet, que no tenia res a veure amb aquest tipus de vida que visc ara, que és L'Eulogio. I no sabia si fer-lo fora del tot, si abraçar-lo una mica, si donar-li una mica d'espai, si negar-lo, i aquest conflicte és part de la història que explico, sí. Què ha significat, o què significa, millor dit, el dibuix, no?, en la teva vida? Al final és la teva gran aposta. Per mi el dibuix és tot. És tot, però no tant el dibuix. No tant el dibuix, perquè dibuixar és una cosa, però explicar històries amb el dibuix és el que sóc. És el que em dona ganes d'aixecar-me pel matí. M'aixeco, és el primer que penso. Com tinc que resoldre aquesta vinyeta, com tinc que resoldre aquesta pàgina, com puc explicar això. I em sento molt, molt bé així.
I mai m'havia sentit així. Ja porto anys fent això cada dia i crec que és, a més, crec que és el que se'm dona millor. I què va primer en aquest ordre, el dibuix o el guió? Doncs, home, òbviament, sempre va primer el L'idea. guió, perquè, clar, perquè tu has de traslladar, posar imatge, una cosa, uns conceptes que són eteris en un principi, que els tens al cap. Però crec que és una cosa que va una mica de la mà, eh? Perquè l'estil de dibuix i la narrativa visual és molt important. A mi el que m'agrada del còmic és com disposes els elements visuals perquè reforcin la història. Per mi, és que van conjuntament. Per No, tant, el és... resultat d'una vinyeta t'acaba a vegades fent modificar allò que diu el personatge? Doncs m'ha passat alguna vegada, sí. Sí, perquè la composició em digui alguna cosa o perquè em surti una expressió amb la que no estava pensant. Sí, pot passar, pot passar. Jo crec que és un híbrid. Jo crec que totes dues coses van de la mà. Tornant a aquella faceta de YouTube, que entenc dones per tancada absolutament. O potser no, perquè últimament també estàs fent intervencions a Twitch. Sí, però el Twitch ja és com una mica que parlo amb la gent, estem una mica en família, no m'ho prenc com una cosa massa seriosa. I és una cosa, també és una cosa que en cert punt explico en aquesta història. Sembla que si te'n vas d'internet, avui dia desapareguis. I sempre queda una mica la por a no existir, si no estàs, encara que sigui amb una puteta a internet. I és una mica això, és una mica sentir que encara estic connectat amb un grup de gent. És una mica aquesta coseta. Per què vas això decidir començar en aquest món quan realment, pràcticament, i ho dius també en aquest últim còmic, no existia? Quan vaig deixar... Quan vas començar Perdona. YouTube, no? Sí, no, aviam. Jo... Una cosa és el que et trobes a la vida, una cosa és el que et trobes a la vida, que l'has de cuidar i l'has d'acceptar i l'has de valorar, i una altra cosa és, de vegades, asseure't i dir qui sóc realment. I moltes vegades jo crec que vivim per inèrcia. I està bé, perquè de vegades és una bona inèrcia, i l'agafes i tot rutlla i estàs fantàsticament. I parar aquesta inèrcia sí que cal, jo crec que cal de vegades asseure's i dir on em portarà? On em portarà? Perquè veiem el present, però a mi m'agrada veure, com diuen els anglesos, la big picture, on seré d'aquí uns anys, i si vull parar això i vull fer i ser allò que vull ser. I vaig fer una sentada i vaig arribar a la conclusió d'una manera molt, molt contundent. De fet, no sé si creus que aquells inicis et van ajudar també a obrir moltes portes. Ja en aquella època vas col·laborar també doncs, en programes de televisió i tinc Sí. entès que ara també estàs en un programa a Prime Video. Sí, bé, a Prime no, ara estic a un de PlayStation. I sí, clar, vaig sortir a la tele, em va donar molta exposició. És que et dona coses i te les treu, saps? Per una banda, em va donar exposició i em va donar aventures i vaig conèixer molta gent molt interessant, que això sempre és fantàstic, però d'altra banda, la gent et conec per allò que veu de tu, que és res, que és un trosset, i a més és un trosset que està pensat per fer espectacle. I va haver una època de la meva vida en què no podia sortir de casa sense que algú em demanés doncs una foto o em fés alguna broma que tingués alguna cosa a veure amb el que feia, i ni tan sols anava amb el meu caràcter. O, per l'altra banda, jo em poso ara a fer còmics i el primer que pensa la gent és... Què fa el de la batamanta fent... Per això et diu el de la batamanta, no? Perquè et crees una idea, un personatge, una caricatura d'una persona, i això potser és la part dolenta de l'exposició. Aquesta part i tampoc queda massa ben retratada, o això m'ha semblat també, en aquest El de la batamanta, doncs la imatge d'aquells que t'acaben contractant, no? En aquest moment determinat per fer de la teva imatge doncs, una imatge més ampliada, no? Amb focus també doncs, això a la televisió, en diferents espais de xarxes, amb gires per tot l'estat. Vas viure moments de molta pressió?
Sí, moltíssima, moltíssima, perquè jo no tenia ni idea de res. Jo no tenia ni idea. Ja et dic, jo era un nano que estava tot el dia a casa dibuixant, ja ho estava abans. I de sobte estava en teatres de tot el país amb milers de persones i és molt difícil estar preparat mentalment per això. Pot passar una cosa, pot passar que t'ho creguis massa o que no t'ho creguis res, saps? I hi havia dies en què m'ho creia massa i em creia el rei del món, i hi havia dies en què no m'ho creia res i em sentia ridícul. Em sentia, què faig jo aquí? Per què està tota aquesta gent? Per què la gent paga per veure'm si jo no sóc ningú? I dies que no, dies que deia, home, sóc el millor. I aquesta forma de viure és molt estressant. I també passa una cosa, quan ets principiant en aquestes coses de l'espectacle, la gent ho sap. I quan dic la gent, vull dir la gent que mana, la gent que manega una mica els shows. I sí que, en perspectiva, et puc dir que molta gent del món de l'espectacle es va aprofitar de mi, de la meva ignorància. Quina... Tornem a aquest últim treball, Isaac. Quina ha estat la rebuda del de la Batamanta? Doncs boníssima, boníssima. Ara estic començant, va sortir fa pocs dies, ara estic començant a rebre una mica el feedback i estic molt, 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 molt content perquè tenia també una mica de pressió per Després de Banyes Banyes Pleamar. Pleamar. I el to d'aquest sí que és una mica continuista, però és diferent. Vaig voler fer una història més amb una mica més d'humor, amb una mica més de... El to és diferent. I estava una mica a l'expectativa de veure què em deien. I de moment està sent molt, molt, molt bona l'acollida, missatges molt bonics, gent que està disfrutant. Sobretot em diuen que comencen a llegir-lo i no poden parar fins al final, que era una mica la intenció, que enganxés molt, que fos molt dinàmic. I sí, estic molt, molt content. De fet, ja, tu deies, venia de l'èxit de Banyes Pleamar, que porta ja més de 7 edicions, i això doncs ja és partir d'un llistó que està molt amunt i un, evidentment, doncs no vol baixar. Precisament aquest Banyes Pleamar també es va parlar de que es volia portar a la gran pantalla. Com està aquest projecte? Està fent-se. El pla és fer una pel·lícula de dibuixos animats i s'està cuinant. És molt lent, perquè el procés d'una pel·lícula i més de dibuixos animats és molt lent, l'animació, tot això va molt a poc a poc. A mi ara em tenen a un grup de WhatsApp i em diuen, mira, tenim distribuïdor per no sé on, i jo dic, doncs molt bé, saps? I ara tenim un tècnic de tal, estan una mica fent l'equip, i jo crec que trigarà la coseta, m'han dit, 2 o 3 anys. Així que és curiós perquè estic il·lusionat, però a poc, saps? Com que em ve tan lent la cosa que dic, doncs ja arribarà. Una pel·lícula que anirà a la gran pantalla? Sí, el pla és aquest, sí. A cinemes, eh? No sé si també has tingut ofertes o hi ha aquest mateix interès de transformar-ho en pel·lícula amb aquest El de la Batamanta. Doncs mira, no formalment perquè fa molt poc que ha sortit, però sí que he tingut alguna insinuació. Saps això que s'insinuen? Saps això? Una mica... Una clucada d'ull. Alguna he tingut que m'han dit, escolta, igual podríem mirar això. Però de moment és que fa molt poquet que ha sortit, fa molt poquet. De quins temes t'agrada tractar, no? Perquè estem veient que aquestes dues últimes propostes que ens fas, doncs, són també molt personals. Doncs al final diria que m'agrada parlar de persones. Quan vaig començar els còmics, pensava que volia parlar de grans històries i per mi les grans històries eren fantasia, aventures, grans conflictes, explosions. Una gran explosió sempre és molt millor que una persona prenent el cafè. I ara m'agrada més una persona prenent el cafè que una gran explosió. Crec que parlar d'allò que ens mou, d'allò que tenim a dins, poder connectar, és que ha sigut tan gratificant poder connectar amb el lector i que em digui, mira, he llegit la teva història i m'he sentit reflexat en aquest aspecte, he sentit que m'ha portat a pensar, a reflexionar. Així que diria que el que m'agrada parlar més, el que m'agrada tractar, són els sentiments humans i el pensament humà. Em fascina.
Aquest pati de llums, no? Aquest cel obert, aquest pati que apareix en aquesta proposta, el de la Batamanta, s'assembla al teu dia a dia? I passen tantes coses, també? M'agrada molt que ho diguis, m'agrada molt que ho diguis perquè és un paral·lelisme. Sí. M'agrada molt fer aquestes tirar d'aquests recursos narratius i és un paral·lelisme. És com que no tinc la vida estable. Sempre està molta gent passant. Sempre és un passar pel davant, pel darrere. Quan penso que puc asseure'm una mica, em trobo en un moment en què hi ha algú que vol alguna cosa de mi o que vol alguna cosa d'on soc. I sí, el pati de llums, que és, bueno, sí, quan llegiu quan la gent que està escoltant us llegeixi la història, veurà que hi ha un pati de llums molt particular. Sí, té a veure amb la meva vida, la meva forma d'existir, pràcticament. Ho dic perquè, si hi ha un paral·lelisme, entenc que també et consideres una persona molt observadora. Em considero molt observador i molt observat, saps? I què t'agrada més què? De les dues coses? Ser No observador sé si o ser observat? no sé si m'agrada o no m'agrada, però ho haig d'acceptar, saps? O sigui, sóc la típica persona que quan entro en un lloc nou estic fent una fotografia de tot, de tot, del més mínim gest, de la coseta més petita que estigui penjant del sostre. I és una mica també la deformació professional. M'agraden molt les històries i sempre estic una mica intentant... Et seré sincer, els guionistes no inventem res. Ens dediquem a robar els altres, a robar coses. Aleshores, això de ser observador és una forma d'estar robant material per poder contar una història algun dia. Però, al mateix temps, sí que sóc una persona que, clar, entre qui ja em coneix i em té una confiança perquè m'ha vist exposat en algun lloc, o que la meva naturalesa del meu ofici és exposar-me, clar, la gent m'observa molt. I no és que m'agradi ni no m'agradi, és. És i prou. Escolta, hem d'anar a acomiadar-nos. Et veurem per aquí, per Badalona, per Barcelona, doncs signant aquest últim llibre? M'agradaria molt. Encara estem començant a formar una mica els viatges i les signatures, però sí, segur que vaig a Badalona i m'agrada molt anar per allà. Molt bé, perfecte. Ens acomiadem amb una cançó que també ens proposaves tu, és aquesta. Només escoltant aquesta frase és una cançó que ja diu molt també de la teva manera de treballar, no? Totalment. De fet, aquesta cançó surt al còmic, també. Surt en un moment. Sí, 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 sí. Molt bé. Isaac Sánchez, ha estat un plaer parlar amb tu, que vagi molt bé, i esperem doncs veure't aviat per aquí a Badalona, tenint doncs l'oportunitat també d'assistir a la presentació d'aquest llibre, com ja vas fer amb Baños Pleamar també, al mateix edifici que avui en dia sí. Ocupa les antigues instal·lacions d'aquests banys de Badalona. Que vagi molt bé i gràcies per estar amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. Bon dia.